benvinguts tots, totes. Això és el nostre projecte, és el micromecenatge que volem fer. Vos presentem així els exteriors de la formatgeria. Això són totes les construccions del mas que tenim. Tenim així un bancal d'oliveres enfront de casa. Este és un dels bancals que pasturem en les ovelles. Pràcticament els tenim tots ballats. D'esta manera afavorim la biodiversitat. Tenim els bancals limpios. Així anem a passar ja dins de la formatgeria. Aquest així el que és el nostre dia a dia. Treballem tot en llet fresca, va ser munyida de matí, la transportem en lleteres i d'allà directe a fer el formatge, sigui en llet crua, que és la majoria del que fem, o en llet fresc, en fer formatge fresc en llet pasteuritzada. Què és el que volem? Volem transformar l'energia verda, en aquest cas plaques solars, per a calentar la llet i calentar l'aigua per a limpiar tots els utensilis, moldes i demés. Volem substituir l'energia, en aquest cas, de gas que estem utilitzant, que no és de les més contaminants, però volem tancar totalment el cicle perquè considerem que és molt més sostenible i és més respectuós en el medi ambient. I ahí podeu veure la cuba que volem ficar en marxa a través de les plaques solars. La nostra filosofia és produir ponderant la qualitat per sobre la quantitat, amb aliments sans, amb sabor, amb aromes propis del territori. Sostenim amb la venda directa la importància primordial de la relació productor-consumidor.